Som a plaça, comprant coses bones. Coses bones, sí. Coses dolentes? No. Bé. Estem al balcó i estem espiant a les professores que estan preparant el festival. No tenim gaire clar que el festival surti molt bé perquè el Jan només fa que dir que no vol ballar i que no vol el festival. A veure què acaba. A veure com acaba. Ja estem aquí preparats per fer la festa, però el Jan no té gaire clar. Estan per aquí. Sortiran per aquí tots. A veure què. A veure si la lia molt. Els disjòqueis són de lo més modern. És que ara es porta el tema retro. Què, preparada per veure el debut? Plorarem tots. Bon dia i bon sol. Esperàvem que els meteoròlegs es haguessin portat bé amb nosaltres i ens haguessin deixat el cel una mica cobert. Però bé, com que les emocions aniran per dintre, tindrem molt bon matí. Allà hi ha tot de pares gravant. Sí, on està tot allà. Aquí són els pares dels aquesta, que no ploren. Aquesta d'aquí és ma mare. I el meu pare està una mica més amagat aquí. Que s'amagui, que si no... Aquí, bàsicament. Ah, va sèrio, però no plora. És el penúltim. Hola, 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 noies, noies, noies. No s'emociona molt. Els dos jans al mig, diguéssim, que ploren, són els que aniran junts al col·le l'any que ve. Ja s'ha acabat l'espectacle, diguéssim. Ara mira com juguen tots i ja està, no passa res, ja està, vale? Ja estàs amb la mama? No vols anar? Com ho fan? Només a tu? Sí. I els altres no? Sí. Molt bé. Que hem decidit després d'això que l'apuntem a teatre. Extraescolar. Extraescolar, teatre. Oi que sí que vols fer teatre, carinyo? Sembla com un teatre. Clar, tu vols anar a teatre, oi? Tu vols fer teatre, això? Sí. T'agrada, oi? Se't sent atenció? Sembla com un teatre. Hola, fa soroll. Fa soroll! Aquest, yeah. Mira què té. Què té dins? Un picolet. Un picolet? Picolet. Molt bé. Hola. Toma. Hola, quin figuerol!
pujarem una de nova. Saps aquella que tu agafes? Mira la panxa. Ai, ja. Bueno, ja em fa... Ja? Ja? Family, ja he fet la 4D, ja hem vist en Pol, a que sí? Què fa en Pol en el vídeo, Jan? No sé, passar la mà cap. I què més? I el peu. I què més? Mira així, el peu, la mà. I què més fa? I què més fa, badall, oi? A veure com fa el badall. Bueno, doncs això, ja heu vist el resum del Jan, i ara veieu el vídeo. Endavant, el debut en Pol. Talles. Eh? M'has tallat? Mama, mira! Endavant.